llevar-nos. A alguns ens costa més o menys, però ho fem cada matí. I amb nosaltres, la ciutat sencera es desperta, dia rere dia, seguint el ritme de llum i foscor causat per la rotació de la Terra. Tots els éssers vius ens hem adaptat a aquest cicle de dia-nit. Dins del cos tenim un rellotge que mesura les 24 hores del dia. Coordina el nostre cicle de despert, dormir, amb el de dia-nit. La senyal que fa servir per anar a l'hora amb l'ambient extern és la llum del sol. La llum del matí ens entra pels ulls i les cèl·lules de la retina ho informen a una zona concreta del nostre cervell, el nucli suprachiasmàtic. Aquest comunica amb altres parts del cervell on hi ha glàndules que fabriquen hormones, que aniran per la sang fins les cèl·lules del cos per avisar que ja és de dia. Comença l'activitat. Les cèl·lules aturen la maquinària de nit i posen en marxa la de dia, fabricant les molècules que necessitem un cop desperts. Així, el nucli supraquiasmàtic ens fa de rellotge intern. Activitats com menjar, estudiar, fer exercici, tenen el seu moment òptim degut al ritme que ens dicta el nostre rellotge. Arribem al capvespre i comença a pondre's el sol. Les cèl·lules de la retina informen al nucli supraquiasmàtic que cada vegada hi ha menys llum i ell ho comunica a una glàndula del cervell anomenada glàndula pineal. La seva funció és segregar melatonina, una hormona molt important pel nostre ritme biològic. Es reparteix durant la nit per les cèl·lules, donant la senyal de baixar la seva activitat i descansar. Gràcies a la melatonina, dormim correctament les hores que toca. Fins que l'endemà surti el sol, llavors el nucli supraquiasmàtic detectarà la llum i avisarà la glàndula pineal perquè no faci més melatonina i tot tornarà a començar de nou.